Yes, bon dia, company. Què tal anem? Què comportes això? Bé, i tu? Què és això? Va, tio, no n'has estudiat res? O no, que tenim examen o alguna cosa. Va, vinga, anem a una volta. Va, va bé, em sembla que sí. Mira, Joan, fixa't en aquest diagrama de fases. Aquí veu com el gel, amb la fusió, es converteix en aigua. I llavors, pujant la temperatura, es converteix en vapor d'aigua. També hi ha dos punts interessants en la gràfica. El punt triple, on coexisteixen en harmonia els tres estats, i el punt crític, a partir del qual no es pot liquar l'aigua. Ostres, quina notícia! Ja ve, impressionant, que hagin trobat ja restes de la tumba de Sant Puig. Ja, ja arriba. Gràcies. Aquí tenen. El seu permís. Fixa't en aquest exemple de precipitat. El Colacao, el solut, es dissola en la llet fins que arriba al punt d'equilibri. Llavors, precipita... Ostres, el mòbil! Se'm deu haver acabat la bateria. Joan, sabies que això és una bateria de liti? Oh, sí. Gràcies. No sé com és. En les bateries de liti es produeix la redox. És una reacció en la qual hi ha un ànode i un càtode. En l'ànode es produeix la reducció, que allibera electrons que són captats per al càtode, on passa l'oxidació. A més, hi ha un pont salí que evita que s'acumulin els ions. Oh, vinga, va, no em diguis que això també és química. És clar que té que veure amb la química. L'adob és una terra amb un pH determinat de 7,5 que ajuda a créixer les plantes. El pH és la concentració de protons que té la terra i es calcula amb el menys logaritme de la molaritat. Quin bon dia, eh? Sí, portem una bona temporada de moment. I tant, i tant. Senyor, ja és l'hora que havíem acordat. Bueno, ha quedat bé, les roses? Molt maques, la veritat. Bueno, un plaer. Un plaer. A vostè, senyor, espero haver-li servit. Encantat. Igualment. Bueno, sabia, Joan, que també els cotxes porten química? Mira, en la combustió, la gasolina, amb una espurna, es converteix en diòxid de carboni, aigua i nitrogen, i a més, d'una gran quantitat d'energia que fa que es mogui el cotxe. I com ho puc comprovar?